Ei, què tal, com esteu? Aquí, confinats. Mireu, us ensenyo què he estat fent. He fet això. Fixeu-vos, és una estrella en 3D feta en papers. Està feta amb 6 papers quadrats exactament iguals i a partir d'aquí doncs, es fa unes formes, es doblega d'unes maneres concretes i s'enganxen una amb l'altra i al final et surt aquesta forma de coronavirus. Que té forma de coronavirus. I està fet amb fulls per aquí que tenia, veieu? I es veuen trossos de fotocòpies que no en tenien servei, doncs els he aprofitat, perquè clar, material tampoc en tenim gaire. Total, que això se'n diu origami i vaig buscar un tutorial per YouTube, un tutorial que es deia Omega Star, vull dir que hi ha moltíssimes coses per fer, moltíssimes. I això és, en català ho coneixem com a papiroflèxia, que és l'art de doblegar els papers per fer formes, i en japonès es coneix com a origami. Si busqueu segur que trobareu 70.000 coses diferents. 70.300 i una mica més. Bé, segueixo rebent molts de projectes creatius, algunes coses increïbles, Atenció! Hola, a veure, us ensenyo els projectes que he escollit. Alguns d'ells. Mireu, l'Abel em va enviar un tutorial escrit in English with all the instructions, step-by-step instructions to create these Google Classrooms, no, these crazy Googles. Fixeu-vos en això, l'Abel. Molt bé, així ens quedaven, amb la seva cinta, tot el que tenim per casa, fixeu-vos, sempre és amb el que trobem. Uns rotllos de paper de vàter, toilet rolls, un paper, una mica de cordill i endavant. I això és d'en John de tercer d'ESO. Va agafar aquesta caixa i la va transformar en el que ell diu a music box. Fixeu-vos que hi ha posat compartiments, ho ha format en papers de colors i té tots els elements per escoltar la música que li agrada. Els carregadors, els auriculars, el seu altaveu, music box, una cosa útil feta amb el que trobava per casa. I això és de Luke. Luke és un apassionat del manga i de l'anime i ha fet una carpeta on va fent tots els seus dibuixos, va guardant tots els seus dibuixos. Aquí només n'he posat un, però em va enviar uns quants, Només n'he posat un, pensava que en tenia més. En tot cas, una carpeta i tots els seus dibuixos els va acumulant a dins d'aquesta carpeta. Per tant, va fent un històric d'aquests dibuixos i així es va entrenant i va aprenent cada vegada a dibuixar millor, està clar. I això és un vídeo d'en Biel. En Biel, baixo el volum, en Biel ha fet una mena de maqueta, una maqueta en el que tira aquesta canica per al tobogan, d'acord? Suposo que aquí ens ho està explicant. Mira, pam. Ha fet uns instruments, una mena de joguina per experimentar, retallar i enganxar i construir, que això és el que es tracta, de hands-on work, d'intentar fer coses. Molt guai. Molt bé, què més? Un laberint de l'Asra, que també un laberint dels de tercer d'ESO, per als petits, un laberint. Go inside and find a way to go out. L'Asra ha fet aquest laberint. I la Martina de sisè, fixeu-vos, no sé si... Molt bé, i ha posat aquí... No sé si té un motoret exactament o si és ella que per darrere pot fer moure que les hèlixs d'aquest molí donin voltes. En tot cas, extraordinari. Una feinada aquí darrere. Imagino que també s'ho ha passat superbé, perquè si no t'ho passes bé amb aquestes coses no les fas, perquè aquí hi ha hores de feina. Ok, i la Gina. La Gini Winnie Wachikei, ella ho sap que li dic, la Gina ha fet tota aquesta sèrie de dibuixos. M'explicava que ha agafat dels memes que més li agraden i el que ha fet ha sigut això, posar-los tots junts en aquesta mena de quadre que diu que quan trobi un retolador o trobi una miqueta de pintura, doncs ho pintarà. I, sí, l'Alba ens explica en aquest vídeo el mural que ha fet per penjar a la persiana a la porta del seu carrer. Aquí ho està explicant i em sembla que això és com queda. Fixeu-vos que ha posat tots els idiomes de la frase. Stay at home, resta a casa, que és italià, jo diria, en francès, reste a la maison, i queda't a casa i queda't en casa. Todo saldrá bien. Fantàstic. I que em sembla que aquest és l'últim. Doncs ara ja
Fins a la propera. Espero els vostres projectes creatius. Apa, que vagi molt bé.